Tornem a Palma perquè avui ha acabat la 13a edició del Festival Internacional de Teresetes. Durant 3 dies hi han actuat 11 companyies diferents provinents de França, Holanda, la República Txeca, Eslovàquia i també de Catalunya i Balears. La companyia La Malet de França ha representat avui de matí la Massacre del Llop. Al Pati de la Misericòrdia, nins i grans han pogut disfrutar d'un espectacle de teresetes de guant. Amb una escenografia mínima i sense test, l'agrupació ha retingut l'atenció dels més petits.